Doncs anem a començar ja. Bona nit a totes i a tots. Benvinguts, benvingudes. Moltes gràcies per acompanyar-nos, per estar ací. Moltes gràcies a les persones que heu vingut de lluny, especialment a Aitana Mas i Mas. La mare també és important, que el cognom de la mare. Vicepresidenta del govern valencià, a Joan Baldoví, diputat al Congrés, que vindrà una miqueta més tard. Ara està en un acte que tenia a Albaida. I també moltes gràcies a Josep Nadal i Cendra, diputat al Congrés, a les Corts, amic i company de Pego. A més, vull agrair també la presència i el recolzament dels nostres companys i companyes de poblacions veïnes de la comarca de la Marina Alta. He vist ahir molta gent de col·lectius propers com el Verger, Teulada, Benissa, Pego, Gata, Calp, Dénia. Segur que em deixa algú, disculpeu-me. Ondara també, veig que ahir molta gent i m'alegra molt que estigueu ací recolzant-nos a tots els pedregueros i a les pedregueres. I, per supost, també vull agrair la presència esta vesprada, esta nit, d'un grup pedreguero, com és el grup Sapena, que avui ha acceptat donar-li un toc de calidesa, un toc de ritme a aquest acte amb la seva música. Ells són Marta, Ausiàs i Lluc, són d'ací, de Pedreguer, i fan rap en valencià. I tindrem el plaer d'escoltar-los després. La majoria de persones em conegueu. Jo soc Irene Ballester Buigues, jo soc d'ací, de Pedreguer, però també soc de Teulada, de part de ma mare. I si em permeteu dir-ho, doncs també forme part d'este canvi polític, cultural, social que comença el 2015, amb Compromís, amb aquest primer botànic, repetirem aquest tercer botànic, ja que sóc una de les persones que formem part de la renovació que va tindre en el Consell Valencià de Cultura i que tingué lloc el passat 2018. Gràcies a Compromís, de les 21 persones que formem part d'aquest Consell Valencià de Cultura, 12 som dones. I aquest és el primer òrgan consultiu de la Generalitat Valenciana on som més dones que homes. I a més, a l'actualitat, la nostra presidenta és Dolors Pedrós Company i és de Compromís. És un pas important i un reconeixement important i, a més, també forma part de l'executiva feminista d'aquest partit. Entrant en matèria, sabem que en Compromís volem que aquest somriure torne a tots els racons del nostre país, ja que pensem que precisament això és l'arma més forta de totes. Amb el somriure se'n va la por i sense por sabem que tot és possible. I és que les polítiques de Compromís sumen, construeixen i fan créixer sempre en positiu, perquè la política des de Compromís es fa des de l'entusiasme, l'empatia, l'honestedat, el valencianisme i també des del feminisme. A més, des del respecte sempre a la nostra terra i la finalitat és l'empoderament de totes les persones. Per a fer realitat aquest canvi en la nostra societat que totes i tots anhelem, a Compromís comptem amb un equip formidable, ple de gent honesta, digna, valenta, lluitadora i capaç, i amb moltes ganes de treballar. Una gent que està sempre compromesa amb aquesta transformació social des de la base, des dels carrers i des de les places dels pobles i de les ciutats de tot el País Valencià. I avui tenim ací un grapat de gent amb aquestes característiques. Un equip de persones que juntes van a fer-ho tot possible i ja vos avise que ho hem fet. Han fet moltes coses importants per a este poble. A més, han compartit, han sumat i tots i totes representen aquest compromís amb el nostre País Valencià. Així doncs, i sense més, i perquè ho pugueu comprovar vosaltres, avui ací tenim persones que ens recolzen en la presentació de la nostra candidatura i, en primer lloc, voldria cedir la paraula a Josep Nadal i Cendra, diputat a les Corts Valencianes. Bé, moltes gràcies per haver-me convidat una volta més. Ho estava comentant ara, que acaba d'entrar, recordant, perquè crec que és la tercera volta que vinc ací, no sé si a fer la presentació de la llista o en míting electoral ja de municipals,
i sempre, evidentment, sempre és un gust vindre a Pedreguer, siga pel que siga. Però vindre a presentar la llista de Compromís de Pedreguer té un plus, no? I és que dius, ja saps que vas acabar guanyador, no? Perquè després vens així, veus els resultats i dius, mira, ahir vaig estar jo presentant aquesta llista que ha tret aquest resultat, no? I és que no és... Quan eixes d'ací, jo recordo el primer any, el 2015-2019, sempre que eixi d'ací, sempre, vull dir, en tota la convicció de que Compromís Pedreguer anava a guanyar les eleccions, després de les explicacions i quan ens doneu les dades eixes de com havia anat canviant el poble, això que diu la vicepresidenta del govern de le voy a dar un dato, no? Pues les dades així, en Pedreguer, sempre estan prou per dalt i per això jo posava a les xarxes socials que Pedreguer ha sigut com un referent per als altres pobles de la comarca que volem continuar avançant i volem que el nostre poble pues en algunes coses siga com Pedreguer. Jo, que soc de Pego, jo no és que li tingui enveja a Pedreguer, però per a certes coses no. Això de Pedreguer, diu, Pedreguer és la capital de la festa. Bueno, vale. Podem discutir-ho, això, eh? N'hi ha una cosa que es diu la societat civil, a nivell cultural, a molts altres nivells, en els quals jo crec que Pego i Pedreguer podem estar ahí fins i tot competint i podem estar molt orgullosos dels nostres pobles per la societat civil que tenim, per les festes, per la gent que es preocupa pel territori, pel feminisme, pels joves. Però, clar, n'hi ha una diferència important i aquesta diferència, clar, en el dia a dia de la vida de la gent es nota i és que, clar, és que a nivell econòmic, a nivell del dia a dia, a nivell de quina faena faràs demà quan t'alces, n'hi ha una diferència entre tindre un poble en il·lusió, que mira per acabant, o tindre un poble, com en aquest cas és el meu, que a nivell econòmic anem morint-nos a poc a poc i més que res, que podríem parlar de moltes dades i moltes coses, però el que no es veu allí és empenta, no es veu il·lusió, tot el contrari que a Pedreguer, que ahir sempre ho he vist i ho hem vist, que aquesta força que té la societat civil a Pedreguer està també dins de l'Ajuntament. No veig una diferència entre una empenta i l'altra, no? A Pego ens falta donar aquest passet, que estiguem paral·lel el que és la societat civil, la potència brutal que té el nostre poble, el poble de Pego, però que es vega en la política, en l'economia, en la faena, en el dia a dia, i que al final tot això fa, ja no és el més important de tot, que la gent, els fills i filles del poble, es puguen quedar al poble a viure. I això és el més important i el que pot resumir el que ha de ser la faena d'un bon alcalde. Per això és un gust per a mi tornar a Pedreguer, a donar suport a Compromís i a Sergi Ferrús. Jo estava mirant el lema, diu, som molt de tu. És un lema, ho venia parlant en anys en el cotxe, el tema aquest de som molt i tal es pot entendre de moltes maneres i la gent és molt ampli, no? Però sí que crec que en tots els lemes estos que estem posat volem reflectir una cosa, no? Reflectir el que ja estem fent. O sigui, no és que som nosaltres perquè tenim una identitat estàtica en el temps que és de Compromís som així, no. O sigui, som això perquè som com tu i estem al teu costat i estem al costat de les persones. I estar al costat de les persones és molt fàcil de dir, però de fer no és tan fàcil. Ara després, perquè l'altre dia vam anar a la presentació de Basili al Verger, Aitana vos explicarà un poc el tema de les residències i com no és fàcil estar al costat de les persones en un tema com el tema de temes d'igualtat, temes de residències. Això ella vos ho explicarà i ho entendreu perfectament, però l'esquema és molt semblant sempre, no? Així, en la nostra terra, en la nostra comarca, el més fort que hem tingut ha sigut el tema de la sanitat. Han experimentat amb nosaltres per a privatitzar parts de la sanitat valenciana, en aquest cas també ens va tocar a nosaltres, per a fer allò que volen els neoliberals, és que la sanitat pública desaparega, com el vídeo eixe que està apareixent ara en les xarxes socials d'una dona que es mor a la porta d'urgències d'un hospital i està la policia allí en Estats Units que no deixen entrar a la dona
que té un atac de no sé què i no l'atén ningú, perquè no té diners, perquè no té el seguro en aquest hospital. Això que passa als Estats Units és el que alguns voldrien que acabara passant ací. Per desgràcia, ací han passat coses semblants. No segurament amb aquesta força tan desagradable d'una persona de no deixar que entri a l'hospital i tal. Però jo vos recorde que l'altre dia en un acte de compromís la doctora oncòloga Anna Lluch, una de les doctores de les oncòlogues amb més renom i més importants del món i que més gent ha salvat, va dir que n'hi havia, no va dir exactament de quina zona, però que n'hi havia zones privatitzades com la nostra que tenien gestió privada de la sanitat, que els metges li tocaven i dient que és que n'hi havia medicaments i tractaments contra el càncer que ells no podien receptar perquè des de l'empresa els havien dit que això era massa car i que en receptaren uns altres. O sigui, una persona com Anna Lluch ens està dient quina és la importància brutal de la sanitat pública en les nostres vides. I jo vull dir que a nivell de País Valencià la punta de llança de la defensa de la sanitat pública ha sigut la comarca de la Marina Alta. I per això ha sigut un orgull per a mi estar estos 4 anys defensant la meva comarca. Un orgull per la meva gent i per la gent de Compromís, per regidors i pels alcaldes de Compromís que han estat ahí sempre defensant la sanitat pública per a la Marina Alta. Ha sigut complicat i ens hauria agradat moltíssim que l'any 2016 o l'any 2017 ja s'haguera produït la reversió, fins i tot com el president de la Generalitat va prometre. Al final no ha sigut així. Nosaltres hem fet tot el que hem pogut. D'ací 10 mesos s'acaba la concessió. D'ací 10 mesos podem retornar a la sanitat pública, a la sanitat normal i corrent, perquè no demanem res que estigui per damunt de lo que ens toca a tots. El que no pot ser és que estem els últims en els números, en llit per habitant, en metges per càpita, en moltes inversions, en molts departaments. Tots els departaments de Marina Salut es falta personal. No pot ser que siguem els que més tinguin que estar esperant en atenció primària. Això no pot ser. I això en 10 mesos ha de canviar. I per a que canvi en 10 mesos, Compromís ha de guanyar les pròximes eleccions al País Valencià. Per això és important. La política no és una qüestió com un partit de futbol, que vas a veure un partit i guanya este i perd l'altre i després tots junts al bar a fer-me'n una. Vale, tots junts al bar a fer-me'n una, això sempre, vale. Però evidentment la política té molt a veure en les nostres vides. Té molt a veure que alcaldes com Sergi Ferrus la gent ha estat ahí. I això també és... Som molt de tus. O sigui, sabíeu la palissa que ens ha pegat esta persona en el centre de salut de Pedreguer? Perquè vegeu la palissa que m'ha pegat, que ja s'ha treballat a pesar de Sergi ahí en el centre de salut de Pedreguer. Però ha estat ahí. I n'hi ha que agrair-li-ho, perquè un altre polític del seu partit li hauríem dit no sigues tan pesat i ves a lo teu i no mareges. I això és el que fan la majoria de polítics de la majoria de partits. Però a Compromís això no passa, perquè per sort som gent que estem al costat de la gent. I com he dit abans, és molt fàcil de dir, però de fer és molt difícil. I nosaltres som gent de fer, que en portem 8 anys fent i antes del 2015 també estàvem fent, i va ser gràcies a la força que vam fer la nostra gent que van tombar el Partit Popular, i som nosaltres els que no deixarem que tornen. Moltes gràcies per haver-me convidat a Pedreguer. Ha sigut un plaer total i molta força i visca Pedreguer. Moltes gràcies, Josep. Quina força i quina energia ens has transmès. I és que estem orgullosos i orgulloses de tu, d'aquesta defensa que has fet sempre per la sanitat pública. I ara, a continuació, doncs, és el torn d'Aitana Mas, vicepresidenta de la Generalitat Valenciana i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives. És un plaer tindre't ací. Benvinguda a Pedreguer. Bueno, mare meva, quanta gent, quina alegria. Bona nit a totes i a tots.
La veritat és que jo no tinc l'energia i la força que avui té Nadal. Ja vos avise, he tingut una setmana molt complicada amb una grip A que m'ha deixat cau en el llit i ara un esguince en les costelles que per rematar-ho, en fi, té igual, no aniré a Marina Salut, però vos he de dir que tinc el Vinalopó, per tant, d'Elx, o sigui que al cap i a la fi, Ribera Salut també m'atén, no literalment, però quan pot i quan vol, allí en Elx. En fi, jo volia en primer lloc agrair, òbviament, la invitació, el poder estar aquí amb vosaltres. Fa poc vaig vindre com a vicepresidenta per aquests projectes que tenim en marxa que tenen a veure amb els serveis socials, però a mi m'agradaria començar també agraint, sobretot a Sergi i a l'equip de govern, els esforços ingents, especialment en aquesta legislatura. No ha estat una legislatura fàcil ni per a la ciutadania ni tampoc per als representants públics, polítics de les diferents corporacions i també, òbviament, dels governs. Hem tingut una legislatura molt complexa, que ens ha passat de tot. Quan Mulet, el nostre senador, deia que faltava la invasió alienígena, i ho dia en sèrio, jo espero que no passe, però és el que ens falta. Ja ha hagut un moment en el que ha sigut tot inversemblant. I això ha volgut dir que ens hem posat al límit les administracions, els municipis i també els governs autonòmics i estatals. Però me quede, i compartisc en Nadal, que Pedreguer és un poble viu, i això es veu, i es nota. I tot i els 4 anys que hem passat, hem tingut governs com el de Pedreguer que han sabut estar a l'alçada de les circumstàncies. I també hem tingut governs com l'autonòmic que també ha sabut estar a l'alçada de les circumstàncies. I sobretot, i ho entendreu molt fàcil, i sempre ho dic perquè me pareix prou gràfic, el poder visibilitzar o visualitzar, millor dit, com hem enfrontat una crisi econòmica en el 2020 front a com se va enfrontar en el 2008. Si recordeu, molt ràpidament, en el 2008 ens digueren que havíem viscut per damunt de les nostres possibilitats, ens van dir que ens havíem d'apretar el cinturó, que havíem despilfarrat, malbaratat. I ara el que hem fet és precisament tot el contrari, és dir-li a la ciutadania, dir-li a les famílies, a les empreses, dir-li als treballadors i les treballadores que estaven en ERTO, dir-li als autònoms i a les autònomes que els governs estaven al seu costat i que els anàvem a ajudar dins de les nostres possibilitats en tot allò que poguérem. I això és una resposta ben diferent i que ens ha permès acurtar la crisi econòmica en molt de temps. En el 15 ens estàvem encara recuperant. Ara mateix nosaltres continuem tenint unes dades d'atur de creació d'ocupació. Unes dades que estan minvant en la part femenina, en les dades de gènere femení, que sempre són les que més pateixen la destrucció d'ocupació. Estem en un moment que no és fàcil, perquè tot i això té una conjuntura econòmica positiva per a lo que hem passat en els últims mesos, en els últims 2 anys. Però mireu, avui precisament me preguntaven en la roda de premsa després del Consell per Ferrovial, no sé si ho heu escoltat esta setmana, i jo m'he ensanguinat, com diem en Crevient, perquè, clar, penses precisament en com hem fet les coses en aquests anys, en com els ajuntaments, les comunitats autònomes, el govern central ha apostat per ajudar, com deia abans, en aquestes empreses, per exemple, Ferrovial, que se va sumar als ERTOs, on, recordem, cobraven aquests treballadors i treballadores el 70% del sou pagat per l'Estat, i ara resulta que ha dit, la seu social me la posen en Països Baixos. I dius, doncs molt responsable, no? Clar, hem invertit en Ferrovial, els hem donat 9.000 milions d'euros des dels anys 90 fins a ara, en projectes d'obra i tal, i resulta, hem fet gran, conjuntament,
amb una empresa espanyola i ara ve i diu que com té el 80% dels seus projectes fora d'Espanya, que se pira. I dius, ja, però no te pires a Estats Units, per exemple, que també, una part. Te'n vas a Països Baixos. Per què te'n vas a Països Baixos? Perquè tens unes condicions més properes a un paradís fiscal que no a una responsabilitat econòmica en el teu propi país. I damunt se'n van dient que en este país n'hi ha inseguretat jurídica, que el que venen a dir, traduït, per a que ens entenguem tots, és que paguen massa impostos. Clar, i els impostos a què van? Els impostos van a la nostra sanitat, als serveis socials, van a l'educació, van a l'habitatge, i això és el que realment ens importa a tots els que estem aquí, a totes i a tots. Molt més, evidentment, que si aquest home, perquè sol ser home, per desgràcia, guanya este any de beneficis, obté 2.000 milions d'euros o 1.545. No ho sé, igual vosaltres veieu la diferència. Jo no la veig. No la veig en una xifra d'uns 200-300 milions d'euros de diferència. Dius, la veig en el govern, però no la veig quan els beneficis són per a un mateix. I això produeix la poca vergonya de dir-nos en la cara que quan les coses van mal, papà i mamà Estado té que donar, insuflar a les empreses, perquè ens han dit de tot. Si no donaven lo suficient és que no esteu recolzant, però quan les coses van bé, el que se sol dir és socialitzar les pèrdues i privatitzar els guanys. I això és una lluita que nosaltres hem de continuar tenint. I per això fa falta que Compromís estiga present en el Congrés dels Diputats, amb major força, si pot ser, i, òbviament, en un govern autonòmic com és el govern del Botànic. Perquè, mireu, i això és el que comentava abans Nadal, no anava a dir-ho, però ja que m'has interpel·lat ho diré, una de les qüestions més importants que nosaltres, com a Compromís, garantim en este govern del Botànic, perquè no ho faran ni els dels més a l'esquerra ni els dels més a la dreta, dins dels tres del govern, és precisament apostar per les reversions. I no només les que coneixem, que són les sanitàries, que de veritat desitge que guanyi el Botànic per a que puguem materialitzar aquesta reversió de Marina Salut en el 2024, i ho faig també per egoisme, perquè en el 25 ve el Vinalopó d'Elx i això és insuportable. No vos desitge que pariu un 1 d'agost en pandèmia, com me va passar a mi. Diumenge, us podreu imaginar, era tot perfecte. Vos obviaré els detalls, no? Però, bueno, dit això, tenim moltes més reversions. Nosaltres comencem este any en les socioeducatives, que són els que coneixereu per el nom col·loquial i el malnom de reformatoris. En ells comencem en 2 centres, un més xicotet, un altre més gran, a revertir-los perquè, ojo, era impossible revertir-los de manera directa si no fem unes modificacions en les lleis, en la d'Hisenda en aquest cas. I la farem, però la farem a última hora, in extremis, en la negociació que tinguérem ja en les Corts Valencianes. Per què? Perquè un dels nostres socis no volia. Però ho farem. I se va fer perquè Compromís va apostar per això. Igual que ara tenim revertides ja les ITVs. I hem viscut els últims 10 dies, avui parlava en Rafa Climent, me deia, ja no se parla de les ITVs. I dic, però si ho va revertir el diumenge. I me diu, ja, però com està anant bé, ja no se parla. La setmana d'abans tenies uns discursos de vamos a morir todos, ja no hi ha ni ITVs, és impossible, no n'hi ha cites, tal, i ara resulta que en 5 dies ens hem carregat un discurs neoliberal en el que era o jo o el caos, que és el que diuen els empresaris, hem revertit amb 7 empreses i ara les ITVs són un 20% més barates que ho eren fa 3 setmanes. Eixes són les polítiques que aconsegueix fer Compromís quan estan els governs. I són les polítiques que ajuden directament a la butxaca de les famílies. Perquè quan tu t'estalvies cada mes 400 euros de mitjana per portar al teu fill o filla a l'escoleta pública,
quan té 2 anys. Eixos són diners que tu te pots gastar en una inflació desbocada que n'hi ha, per exemple, en els preus dels aliments, en poder pagar eixos plusos de la llum que estem tenint totes i tots. Això és millorar la vida de la gent. Jo sé que queda molt manit, no? Quan dèiem rescatar persones, estàvem parlant d'aquestes coses, de les quotidianes, de les que tenim cada dia. No estem parlant de política ficció, no? Però queda molta feina per fer. I és veritat que ha sigut una temporada d'events extraordinaris, i no ho dic com un eufemisme, una guerra al cor d'Europa, els preus desbocats de la inflació, etc. Però ens queda molt. Ens queda garantir aquesta reversió de Marina Salut. Ens queda continuar transformant també les nostres ciutats. Ens queda, per exemple, millorar el nostre transport públic que vertebre, veritablement, les comarques del sud. Perquè lo de vertebrar, sabeu que se va quedar en València i en l'àrea metropolitana, però no va baixar, ja no... Entonces, ens queda encara molt per fer, no? I ens queda, sobretot, un nou model productiu que en una comarca com esta, que com passa en la meua, que ja és frontera amb la Vega Baja, de les més empobrides, que no poden dependre del turisme de sol i platja. Què necessiten? Una reindustrialització. A Pedreguer és veritat que sou igual una illa dins d'esta comarca, però sí que és cert que aquest nou model productiu també ha de vertebrar les nostres comarques. I tot això, entre moltes altres coses, perquè ja m'estic allargant del temps i no vull passar-me, es fa garantint la presència forta de compromís en els governs locals i en el govern autonòmic. Deia Nadal, el pesat que era Sergi, reivindicant els projectes per a Pedreguer en la Generalitat. Vos puc passar una llista d'alcaldes i alcaldesses pesats, no sé si guanyes, però és el que realment fa falta. És veritablement la figura d'un alcalde o una alcaldessa que es preocupa per el seu poble, que es desviu, que té la mirada posada en cadascun dels projectes, que sap que van a fer més feliços o la vida més fàcil als seus veïns i veïnes. I això crec que és d'agrair i, sobretot, de posar en valor. I crec que en aquest cas Sergi se mereix reeditar en aquesta alcaldia i, com deia, fer-li la vida més fàcil als seus veïns i a les seues veïnes. A nosaltres ens agradaria també ajudar a Pedreguer, en aquest cas des de la Generalitat, a poder millorar i anar de la mà de Sergi en aconseguir aquests projectes que facin de la vostra localitat, del vostre municipi, un lloc encara millor, encara més fàcil d'habitar i, sobretot, com deia, un Pedreguer més viu. Moltíssimes gràcies, de veritat, i espero que tinguem de nou molta sort aquest 28 de maig. Moltes gràcies. Moltes gràcies, vicepresidenta, per les teues paraules. Moltes gràcies, Nadal. Som molt de vosaltres. Pedreguer és molt de vosaltres, també. I mentre esperem a Joan Baldoví, jo crec que és el moment de fer un xicotet caliu, de fer un xicotet parèntesi per poder escoltar el grup Sapena, que està compost per Marta, per Ausiàs i per Lluc. Estaran per ahí, passeu. Un aplaudiment. O decideixes tu. Les actes t'han de reflectir. Pensem, creem tonellades de fem i les deixalles que fem, veiem, difonem a xarxes un problema aliè. Recorda on vivim o tens on tir, acabar en el problema o que es vinga a perseguir, tapar la mancança per ballar a la plaça, tu i jo, i no la merda que dansa, pel caliu que m'abraça, pel demà que m'emplaça, per l'orgull que recull si està neta la casa. Pedreguer ben brut, o decideixes tu. Pedreguer ben brut, sols depèn de tu. Pedreguer ben brut, o decideixes tu. Pedreguer ben brut, sols depèn de tu. En el paper per trobar la novetat, des d'espanys
pastor ningú ho va a fer. El poble ja no acaba el perfet, ara és el poble que baixa al carrer. Ja coneixes que s'ha de fer, cuida la creença, cuida tot el temps. Mostrar l'essència de Pedreguer, perquè allò que existeix en la gent. No deixes que sempre un té de fets, mostra un poble conseqüent. Pedreguer, Pedreguer, a veure si deixes tu, Pedreguer, sos depèn de tu, Pedreguer, a veure si deixes tu, Pedreguer, sos depèn de tu. Jo que no tinc direcció, només trobo l'acció de volar sense avió. Addicte a la sensació de passar a l'acció amb tota intenció. A carregar el mar de tensió, acceptant la solució. Subscriure per amor al calor, al clamor al valor de veure't millor. Donen la mà per escriure un demà, tanta mentira que s'ha estipulat. Brut i cremat, en sal soterrat, errat el relat en arrels que han brotat. Bordat el passat, anclar-me el futur, tancar el relat, trobar-me en tus de club, perquè hem perdut, perdura l'estructura del que hem vençut. Sense els consol, perquè busques sempre tanta foscor. Sense els consol, perquè no coneixes més dolor. Connectar, un dia va fent costat, ja se'n va, l'aroma te quiero obligar, que ha trobat la por que ens ha marcat. Donaràs somriure que s'esposa, sense l'herència de cinc sentits, sense l'essència de l'oprimit. La por és el lloc on volgut establir, el sol va vetllar un bucle finit. Sense l'essència de que hem parit, coherència sense el teu camí. Trobes pau, cantes un fill, som l'esclau que marca el destí. Si la por es plena, temor es frena, si l'espada plena, dolor es crema, serena. Canvia l'escena, cada cop que voltes fort un món s'estrena. Serena, canvia l'escena, amb tu al rumb segur que el fum es megua i el filtre la treua. Perquè em busques entre tanta foscor. Sense el teu sol, perquè no hi pugues fer dins del sol. Per cuidar el teu entorn, firmar, per fer un demà millor. Sense el teu sol, perquè no hi pugues fer dins del sol. Sense el teu sol, perquè busques entre tanta foscor. El dolor del motor per ser millor, les pedres del matxes al meu reglós, el cap esclava tanta pressió, donar a ser jo per aquesta pressió. Sense l'herència de cinc sentits, sense l'essència de l'oprimit. La por és el lloc on volgut establir, el sol va vetllar un bucle finit. Sense l'essència de que hem parit, coherència sense el teu camí. Trobes pau, vigades un fill, som l'esclaus que marca el destí. Si la por es plena, el temor es frena, si res fa la pena, el dolor es crema, serena. Canvia l'escena, cada cop que voltes fort un món s'estrena. Serena, canvia l'escena, amb tu al rumb segur que el fum es megua i el filtre la treua. Va. Moltes gràcies a Pena per les vostres cançons i un goig poder-vos escoltar. Joan, benvingut. Venies d'Albaida, ja tenim així a Joan Baldoví entre nosaltres. Aleshores és el moment de cedir-li la paraula al futur president de la Generalitat Valenciana. Vale. En primer lloc, disculpes, però el tontom m'ha tirat, i mai millor dit, m'ha tirat per un
jo m'he trobat en un camí al mig dels horts, tot fosc, i jo dic, hòstia, això no és. M'he perdut, literal. Bueno, però m'he trobat, afortunadament. Jo em trobo sempre. Bé, per què em presente? Per què em presente? Em presente per moltíssimes raons. La primera, perquè no em resigne. Sembla que ja ha parlat una miqueta Aitana, però penseu dos notícies, tres, que s'han produït este cap de setmana. A part de lo del Tito com li diguen, el Tito Berni, que, bueno, pues, en fi, serà tot lo cutre que vulgueu, però igual de cutre que fa el PP en tots els llocs, igual. Però jo crec que s'han produït dos fets ahir i avui que tenen una gravetat fonamental. Primera, ahir se va saber que el president de l'Audiència Nacional estava whatsappejant-se en un imputat. Això és molt greu. Això és greu, no, lo de després. I avui sabem que la UCO, que la Guàrdia Civil, estava investigant la vida sexual d'un periodista que estava traient els draps bruts de Rita Barberà. Davant d'aquest escàndol, la gent de bé, però de bé de veritat, no la gent bien que se'n va als Països Baixos per a no pagar impostos. La gent de bé, la gent decent, només té una alternativa, i és seguir lluitant per a aquestes coses no estiguin passant en el segle XXI. Això a vegades ens sorprèn que puga passar en un país africà, en algunes dictadures, però que s'estiga utilitzant l'aparell de l'Estat per a investigar la vida sexual d'una persona o per a intentar blanquejar tot el que ha fet el Partit Popular, ja poden vindre 1.000 Titos Berni, 1 milió de Titos Berni. Això és el pitjor que ha passat en la democràcia en molt de temps. I per això fem falta. I per això em presente. Em presente perquè si no hi haguera una eina política de casa nostra, 100% valenciana, política de quilòmetre zero, moltes coses no s'haurien fet en aquest país. Hi ha xiquets i xiquetes ací a Pedreguer que no paguen ara els llibres. Alguns teniu o heu tingut fills. Jo n'he tingut 3. Quan comença un curs, el mes de setembre, quan érem més joves alguns i pagàvem hipoteques al 13 i al 14, el mes de setembre, l'entrar en l'escola de les 3 xicones el fotia el pressupost. Això s'ha fet. Per posar només un exemple, o s'han fet tantes coses en la conselleria que antes portava Mònica Oltra i que ara porta Aitana Mas, polítiques per a la gent de bé, que és la que s'alça, viu, treballa, busca faena, cria els fills, té els nets. Ixa és la gent de bé. Ixa és la gent de bé. El senyor de Ferrovial és gente de bien o gente de mal. Per a aquesta gent no treballem. Per això em presente. Em presente perquè amb la nostra presència en el Consell, amb la nostra presència en el govern valencià, s'han aconseguit coses que si no haguérem estat no s'haurien aconseguit. La diferència del govern valencià es diu compromís. Bàsicament. Penseu totes les coses que s'hagin pogut fer bé en aquests últims 7 anys. I aquestes coses les ha fet compromís. El govern valencià avui és un referent en tot l'Estat.
Venen a parlar en Aitana per aprendre coses que es fan bé ací. Per què em presente? 3 presidents, 3 expresidents imputats. 2 presidents de les Corts, segona autoritat del país, imputats. 11 consellers imputats. 3 presidents de les diputacions imputats. L'alcaldessa de la ciutat més gran del nostre país imputada. Em presente perquè si oblidem la història estem condenats a repetir-la i no volem repetir-la. Volem seguir avançant. S'han fet moltes coses, però és evident que li fa falta a aquest govern un nou impuls. Per què em presente? Perquè jo, com molta gent de Compromís, som descarats, però descarats en el bon sentit de la paraula. Perquè volem ser descarats en Madrid, en un Madrid que ens falla, que no ens dona els diners que necessitem per a fer les polítiques socials que fa la Conselleria d'Aitana, que fa la Conselleria d'Educació en Raquel Tamarit, que fa la Conselleria d'Economia en Rafa Climent, conselleries referents en el govern valencià. Per què em presente? Perquè no em resigne a que el meu net visca pitjor que han viscut les meves filles. I per això fa falta un nou impuls. I per això fa falta que Compromís estiga en el govern. I per això fa falta que el dia 28 no ens oblidem d'on venim, no ens oblidem de què podria vindre i tinguem ben clar que per a que este país seguisca sent un país decent necessitem una força d'ací, de casa, nostra. Necessitem un compromís en el país, en els 5 milions de valencianes i valencians. Crec que ja s'ha parlat, crec que Nadal ha parlat de sanitat i això ha de ser un eix fonamental del nou impuls del nou govern progressista d'este país, la sanitat. I per això jo he fet una promesa. Si soc triat president de la Generalitat, blindaré la sanitat pública en l'Estatut d'Autonomia i que siguen els altres els que voten que no. Si tenen, permeteu-me, sou molt mal parlat, si tenen collons, o ovaris, el que vulguin, que diguen que no a blindar la sanitat pública. Per això hem agarrat un compromís que volem dedicar 1 de cada 4 euros del pressupost sanitari a l'atenció primària. L'atenció primària és allò que ens permet ràpidament, si n'hi ha per ahir, jo què sé, el meu net està mal, doncs el portes a l'ambulatori i que te l'atenguen en seguida. Perquè si no te l'atenen, què és el que fa una mare? El primer que fa, portar-lo a l'hospital. L'hospital es col·lapsa. Per cada euro que gastem en atenció primària, en l'atenció més pròxima, n'estalviem 10 d'atenció hospitalària. La sanitat, per molt que vulgui el Partit Popular, no és un gasto, és una inversió. I per això una de les prioritats del nostre govern ha de ser la sanitat pública. I per a tindre recursos per a sanitat, per a serveis socials, per a educació, per a economia. A mi els bascos em fan molta gràcia. Vacilen molt, de que ho fan molt bé, de que les coses les fan molt bé. I jo sempre els dic, en diners torrons, els valencians som igual d'intel·ligents que els bascos, o més. Podem fer el mateix o millor. De fet, en un finançament absolutament deplorable,
hem aconseguit que la conselleria d'esta dona som els últims en finançament i en serveis socials i en educació estem per damunt de la mitja. La conselleria d'esta dona ha aconseguit, i abans Mònica Oltra, ha aconseguit estar la conselleria, és a dir, la comunitat autònoma que en serveis socials més ha avançat en tot l'Estat. I alguns venen així a veure què fem bé. Jo ho hi veig en la cara en Madrid, quan vaig per allí, vaig en la cara ben alta. I em fica xulo quan defenc les coses que s'han fet bé així. I em fica xulo perquè veig el que estan fent en Madrid. O el que estan fent en Andalusia, que ja no ha obert la porta. És que no falla. On està el PP, en seguida obri la porta a que seus amics facin negoci en les coses de tots. Siga la sanitat, siga l'educació, siga el que siga. Porta molt? Què porta? Vale. Quant? 10 minuts, vale. Pues vaig acabant, perquè sí, el que importa de veritat és l'alcalde. Jo, quan vaig a un poble, sempre dic l'alcalde és el que més mana, i l'alcalde és l'important d'este acte. A veure, i d'una manera, intenta acabar d'una manera graciosa. A veure, em presente per totes aquestes coses, perquè vull que totes aquestes coses no tornen i perquè les coses que s'han fet bé, impulsar-les de cara al futur. I aquest impuls el podem donar persones que volem anar més lluny. Sense nosaltres, ni en Madrid, ni ací, s'haver arribat on s'ha arribat. I a vegades digueu, en fi, han ficat unes lones molt grans en València a veure qui la tenia més gran, si Maria José Català o la Sandrita Gómez. I a vegades, si se treballa, el tamany no importa, si se treballa bé. En tot, en la vida, en tot. Jo sóc un sol diputat, un de 32. Conegueu algun diputat que hagi parlat de les coses d'esta terra? Que hagi parlat de finançament, que hagi parlat d'agricultura, de taronja, de les importacions de Sud-àfrica, del tractat? Conegueu a algun altre diputat valencià? Conegueu? Algú sap el nom d'algun diputat valencià que hagi parlat? Ximo Puig va ser diputat en Madrid. Va coincidir amb mi. Jo no me'n recordo. Sí, va ser diputat amb mi en el 2011, de 2011 fins que se'n va vindre a València. Vam coincidir. Qui és? Acabe. L'altre dia... Contesta-li, Cristo. L'altre dia, i en això acabe. L'altre dia em preguntaren, però estàs preparat? Dic, hòstia, no ho sé. Porto tota la vida en política, des que tenia 16 anys. 16 anys. M'he tirat 14 anys en l'Ajuntament. La política que més ensenya, la política que te fa créixer, és la que es fa en un ajuntament. Tots haurien de passar per ahí. El fa créixer molt. Jo no hauria sigut el baldo que sóc ara si no hauria passat pel meu ajuntament. He passat 14 anys en el meu ajuntament, porto quasi 12 anys a Madrid i, hòstia, jo crec que tinc, perdó, parlo així de mal, i se m'escapa, tinc un bagatge, espero que quan siga president no dir tantes hòsties, tinc un bagatge important en la política. Però recorde la nit abans de ser, teníem la proclamació d'alcalde, això que te quedes ja per la nit, la teua dona i tu, en el llit, i jo li dic, Pepi,
jo aprofitaré per alcalde, perquè és com un abisme, és com un abisme. I em vaig ficar a pensar en tots els que havien sigut alcaldes del meu poble. I dic, home, doncs si va ser eixe, jo crec que podré fer. I ara jo m'he fet la mateixa pregunta. Imagineu-se el campeón que li va donar 8 milions d'euros a Julio Iglesias perquè cantara, suposa, però 8 milions d'euros, Cada cançó ens va costar cara. El campeón que està sent jutjat, que diuen que estava morint-se, però té un color de cara i no es dona al bancal, no es dona al bancal. Saplana, que va furtar tot el que va saber i més. Olivas va ser president de la Generalitat. Olivas va enfonsar el sistema financer valencià. Ho va malvendre tot. I després, aquest xic que pareix que no estiga bé, el Beato Camps, que dius, aquest xic estava per ser president? Jo no ho sé. Vull dir, si ells estaven preparats per a ser presidents, jo crec, sincerament, que estic preparat perquè he tastat la política més pròxima i la política més llunyana. 2, perquè tinc il·lusió. Perquè tinc il·lusió no de ser president per ser president, tinc il·lusió per poder servir a la meva gent. Ser de Compromís no és fàcil. És més fàcil ser del PP i del PSOE. A quants de vosaltres vos hauran dit per què no t'apuntes al PP o al PSOE? És més fàcil. I tanmateix, així estem. No és fàcil ser de Compromís. Ho tenim tot més complicat. Però així i tot, no fem com Toni Cantó. Portem sempre la mateixa camisa. Jo jaquetes ne porto poc, de moment, però portem sempre la mateixa camisa. Perquè tinc la mateixa il·lusió que quan em vaig presentar la primera vegada en l'any 87 en les llistes municipals del meu poble. I anava de 8, i després de 4, i després de 2, i altra vegada de 2, i després finalment de 1. I ne vaig treure un. De 1 i ne vaig treure un. I jo ahir, i mon tio, he deixat això ja, que no replegueu ni les de terra. I jo ahir. I mireu, tenim alcaldes, com Sergi, tenim diputades, tenim una vicepresidenta, tenim un diputat a Madrid, de Sueca, governem el nostre país, i jo tinc la mateixa il·lusió i la mateixa passió. En la vida s'ha de tindre passió per a tot. En passió les coses es fan bé. I per a que això pugui passar, per a que Compromís tingui un magnífic resultat el dia 28, vos necessitem a cada un de vosaltres. Vos necessitem no només en el vostre vot, sinó que parleu bé. El món a vegades s'arregla, pareix que alguns l'arreglen en un almorzar. Jo vull que en un almorzar simplement no arregleu el món, però simplement que confieu en nosaltres, que parleu bé de nosaltres. Això que diuen els apòstols, compartid la bona nueva. Compromís en el govern és garantia de treball per este poble i per este país. Moltes gràcies. Bueno, moltíssimes gràcies, Joan. És un goig escoltar-te i així haguem estat hores i hores fent-ho. I a Pedreguer, els pedregueros i les pedregueres sabem que estàs preparadíssim
per a ser el nostre futur president de la Generalitat. Però mireu, la gent valenta, honesta i lluitadora de Compromís no s'acaba així. Hi ha molt més, perquè a Compromís tenim l'immens privilegi i orgull de tindre centenars de col·lectius locals als pobles d'arreu del país, tots ells plens de gent d'aquesta mena, amb moltes ganes de treballar i, sobretot, canviar este país valencià que ens envolta. I amb aquest objectiu, continuar treballant per fer de Pedreguer un poble millor, és que presentem avui així la candidatura municipal de Compromís per Pedreguer, un grup de 16 persones, totes elles importantíssimes, que anem a presentar-vos a continuació. Possiblement siga la part més emotiva, veritat? I anem a començar per les persones suplents. El primer suplent és Francesc Ballester Mas, que té 33 anys. Així el tenim. Sociòleg. És sociòleg, és tècnic en animació sociocultural i fa aproximadament 2 anys que treballa amb joventut d'arreu de la comarca. És aficionat a llegir, al futbol, a les tradicions del poble. Continué amb Roser Gallacosta, que no es troba així entre nosaltres. Avui està de viatge, té 63 anys, és llicenciada en Ciències Químiques, professora de Física i Química de secundària, feliçment jubilada, és aficionada als viatges, de fet està a Roma, i li agrada estar al dia en cinema i tot el que té a veure amb la muntanya i amb la natura. El següent suplent és Nicolau Vives Ballester, així, de 79 anys. Feliçment jubilat i en el col·lectiu municipal des de la seva creació. Ja ha estat el primer regidor nacionalista de Pedreguer, polifacètic, immers en la vida social del seu municipi. Li agrada col·leccionar fotografies, alegries i somriures. Veritat? Amb el número 13 tenim a Héctor Mulet García, de 31 anys, grau en enginyeria, en geomàtica, cartografia i topografia, perquè tenim uns xics i unes xiques sabudíssims i sabudíssimes, màster en geomètrica, en geoinformació, aficionat a la natació i als escacs, entre altres coses. Amb número 12 tenim a Alexandra Carrió Miralles, no està avui així amb nosaltres, li enviem un beset, està malalta, ella té 31 anys, és d'ací de Pedreguer, graduada en Finances i en Comptabilitat per la Universitat de València, amb un curs superior en Peritatge Judicial d'Inspecció i Auditoria Tributària. Tots els números ella se'ls sap a la perfecció. Treballa actualment en la secció fiscal i comptable d'una assessoria d'ací, de Pedreguer, i és aficionada a viatjar i a conèixer noves cultures. Amb la número 11 tenim Ana Mari Andrés Bengut, de 73 anys. Ella és mestra. És mestra jubilada. Dedica el seu temps a diverses ONGs en què intenta equilibrar desigualtats. Té un cor enorme, especialment amb ajuda de la que és fundadora, i la fa molt feliç veure créixer els seus nets. En número 10, Aitor Molto Noguera, que té 30 anys. Molt bé. És metge de professió i de vocació, amant dels bons moments amb els seus, és apassionat de la lectura, del senderisme i de l'esport aquàtic. Amb el número 9 tenim a Victòria Simó Noguera, de 58 anys. Llicenciada en Filosofia, treballa en el cos de gestió de l'Administració de Justícia, actualment exercint funcions de secretària al Jutjat de Pau de Pedreguer, i les seues grans aficions són la lectura i el cinema. De número 8 tenim a Àngela Barber Carrió, de 62 anys. Llicenciada en Filologia Catalana, treballa en secundària, és aficionada, entre altres coses, a la lectura, a la música, al senderisme, a la dansa i a la música tradicional. Amb el número 7, Blai Cerver Cerver. De 33 anys, professor de secundària a Xàbia, és llicenciat en Història i màster en Patrimoni Cultural per la Universitat de València. Ha sigut regidor i portaveu de Compromís a l'Ajuntament de Pedreguer entre els anys 2015 i 2019. Anem al número 6, Bernat
Tomàs Noguera. De 60 anys. Ha treballat en diverses empreses d'organització i producció d'espectacles. Actualment està treballant a l'11. Té molta confiança en el món associatiu i és part activa d'unes quantes associacions d'ací de Pedreguer i de la comarca en els diversos àmbits socials i culturals. De número 5, a Noelia García López, de 27 anys. És tècnica en activitats físico-esportives en el medi natural, tècnica en educació infantil i monitora de temps lliure d'infantil i juvenil. Actualment està estudiant el grau d'Educació Social i quant a les seues aficions poden trobar viatjar, fer esport, la natura i compartir el temps amb la gent que estima. Amb el número 4, Pepe Cabrera, de 51 anys. Diplomat com a monitor esportiu i la seva vida laboral l'ha desenvolupada en el món de la construcció i amb diverses activitats relacionades amb l'esport, a les escoles i a les activitats esportives municipals d'ací de Pedreguer. I tota aquesta experiència laboral li ha sigut molt útil a l'hora de desenvolupar els seus càrrecs com a regidor d'esports i de serveis municipals, regidories que està ostentant des de l'any 2019. I clar, les seues aficions, doncs, caçar bolets, li agrada molt, practicar esport, jugar al truc i compartir bons moments amb la gent que estima. De número 3, Ferran Lloret Morell, 29 anys. I avui és el seu aniversari. És graduat en Història. Participa en diversos projectes arqueològics a Pedreguer, com a la Cova del Conte, al Castell de l'Ocaibe. A més, també ha treballat en diversos projectes a nivell del País Valencià, al Cap Prim i a nivell internacional a Ingapirca, a Equador. I té publicats articles de temàtica cultural al Can Fali, a La Veu, i li agrada molt l'esport i les muntanyes. Anem per la número 2. Noelia Miralles Gilabert, de 33 anys. Grau en Turisme. Grau en Turisme, especialitzada en planificació i administració turística sostenible. És un màster en desenvolupament local i innovació territorial per la Universitat d'Alacant i actualment és regidora de Turisme, Joventut i Infància, Festes, Comerç i Benestar Animal. I entre les aficions també li agrada moltíssim viatjar, la música, les danses tradicionals, les balla molt bé, la lectura, la natura i els animals. I ja, cap de llista, el nostre alcaldable, alcalde actual de Pedreguer, Sergi Ferrús Peris, de 57 anys. He de dir-ho, Llicenciat en Filologia Clàssica. És professor en instituts públics des de 1989. Regidor de Compromís a Pedreguer des de 2007. Ha sigut alcalde entre 2011 i 2013 i des de 2015 assumint durant l'actual legislatura les delegacions d'Hisenda, Igualtat, Personal, Interior, Projecció del municipi i Noves Tecnologies. Pensa que l'acció política i de govern han d'estar al servei del bé comú i de la ciutadania. I ara, doncs, el nostre alcalde dirigirà unes paraules a totes les persones. Moltes gràcies. Hola, bona nit a totes i a tots. Moltes gràcies, molt agraït de la presència de tanta gent omplint la sala. Primer que res, agrair a Irene Ballester per tan estupenda portada de l'acte. Vicepresidenta Aitana, moltes gràcies. Al futur president de la Generalitat et tocarà posar-te jaqueta. Però bé, això estem. I Josep Nadal, que no s'ha recordat els dies que ha vingut, però és que jo crec que eres com un talismà, perquè has vingut a la presentació de l'11, del 15 i del 19, o sigui, has estat en les 3. Sí, senyor. Moltes gràcies per vindre. Als assistents del poble, a la gent de la comarca, moltes gràcies. Així n'hi ha molts futurs, molts alcaldes actuals, molts futurs alcaldes i algunes alcaldesses, també veig per així. Fa 4 anys, en aquest mateix lloc,
feia esment especial d'un altre 28 de maig, el de 2015. I feia esment quan eixa punta de llança del 2011, que va ser Pedreguer, Xaló, Benidoleig i Senija, van plantar a la comarca eixa punta de llança que comente. Es va convertir a la Marina en un veritable exèrcit d'il·lusió i de feina ben feta, el 2015, que va omplir la nostra terra d'un esplèndid color taronja valencianista, sumant a les esmentades alcaldies, les d'Orba, Ràfol, Alcalalí, Gata, Ondara, Alberger, o entrant al govern en Dénia o en Benissa, mantenint dignament la flama al 2019 amb la suma de la Vall de Laguar. Ara hem de fer que aquesta taca taronja acabe de calar en tota la nostra comarca, recuperant les que injustament van ser penalitzades i sumant llistes d'il·lusió que mos en sobra. Gràcies també a la nostra assemblea local, que heu confiat en aquesta fantàstica llista per a representar a Compromís a les properes eleccions municipals. Gràcies a tots i a totes per vindre. Em permetreu que mantinga avui com a lema les paraules que vaig emprar ja fa 4 anys, i eren dedicació, implicació i compromís. Perquè crec que ho hem aplicat a bastament i volem seguir aplicant-ho. Ara veureu que tot és soroll mediàtic i desqualificacions i titulars de premsa i les xarxes aquestes que els partits tenen abandonades durant 4 anys ara totes reviscolen i comencen a dir coses. Davant d'això, només cal fer-se una pregunta i traslladar-la, preocupar-nos de traslladar la resposta a la gent. La pregunta se l'han fet, encara que siga millor de rebot, és: estem millor ara que abans d'entrar Compromís a les institucions? Aquesta és la pregunta que s'hem de fer i la resposta és la que hem de traslladar. Fem un cop d'ull a nivell de País Valencià, of course. L'atur al País Valencià es manté de manera continuada per davall de la mitjana espanyola, per exemple. Hem millorat, com hem esmentat, l'educació amb plans com l'Edificant i programes com el Xarxa Llibres, que n'hi ha llibres gratuïts fins a batxillerat, o augmentant les beques menjador. Fins a 70.000 xiquets i xiquetes en gaudeixen, que és la mateixa quantitat que la resta de comunitats juntes, 70.000. O ajudes i beques per estudiar, fent l'educació gratuïta des dels 2 anys. Amb una baixada de l'abandonament escolar del 23% al 2015 al 12% actualment, el més baix de la història. És la comunitat no foral, la nostra, amb més inversió en educació. Al 2015 érem la que feia 11. Es diu pront, això, però això n'hi ha que traslladar-ho, perquè la memòria és curta. Quasi hem acabat amb la plaga dels barracons. Aquest curs, 33 noves escoles. Un 25% més de professors que el 2015. Hem establert la renda d'inclusió, que no estava tampoc. Hem avançat moltíssim en l'atenció a la dependència. Hem eliminat el copagament farmacèutic i moltes coses més que hem de garantir que arriba a la gent, perquè la gent, torno a repetir, molta gent té memòria curta. Davant del soroll hem de posar en valor aquestes coses, que li hem donat la volta a l'època de corrupció del PP amb decència i treballant per l'interès general de les persones, tant de la gent de bien, de Feijóo, com de la bona gent, que som la resta. Això a nivell de País Valencià, però és que a nivell local, davant de la demagògia, davant del populisme i davant dels titulars de premsa, només hem de fer-nos la mateixa pregunta. Estem millor ara que abans d'entrar Compromís al govern municipal? I ens remetem als fets. Sabeu, els que me coneixeu, que sou molt de gràfiques i de números. Soc de llatí i grec. Fa 4 anys Rafa Climent estava així també d'orador i ell comentava, porta economia i és filòleg clàssic també, ell dona grec, jo soc de llatí. El filòleg grec porta els números de la Generalitat i el de llatí porta els números del govern municipal. Això, per això, com sabeu que soc de... Al romanent de tresoreria, podeu veure, al 2010 n'hi havia un gloriós $1,500,000 en negatiu i ara estem mantenint-nos en el $1,210,000 de romanent de tresoreria durant aquests últims 3 anys. Això què permet? Permet despeses en cultura, per exemple,
podeu observar, i sé que n'hi ha més llargueta és perquè hi estava alguna subvenció que ens havien donat. Això permet també despeses en educació, importants, no? Les despeses en educació, per a algo serveix el romanent, i gestionar tan malament com gestionar les carreres segons la gent de bien de dretes. Tenim despesa en esports. Les dues més grans era l'època aquella del pavelló cobert, que recordeu, i són les dues columnes són més llargues perquè està inclòs el famós pavelló cobert que també demanaven. I despesa en benestar social. Benestar social, la més gran, és perquè està també una subvenció important. N'hi ha que dir que aquests 4 conceptes, educació, cultura, esports i benestar social, representa el 30% del pressupost d'aquest Ajuntament. Un 30%, que es diu Pronte. I és una de les diferències amb altres governs, no? I això també implica, també se treballa prou en l'atur, que podeu observar. L'atur, durant la legislatura del PP, que va arribar fins al 2011, l'atur va pujar en un 183% en este poble. Durant la legislatura que van compartir, el 2011-2015, que van fer el tripartit i van compartir amb socialistes i AIXA, encara va pujar un poquet l'atur, un 5,6%. Però és que en el 15-19 aquest atur ja va baixar un 27%. I en l'actual encara ha baixat un 13,75% més l'atur. És també una senyal, el que comentava Josep, és una enveja sana, però bueno, és una enveja sana perquè també n'hi ha que tenir en compte que n'hi ha un teixit empresarial que també és important i que també ajuda prou a que vagi bé Pedreguer. Pedreguer actualment té un 10,5% d'atur, que dels 33 municipis de la Marina Alta, dels 33 municipis, és el tercer en menys atur. Estan per baix, està Llíber, estan tots jubilats, per tant hi ha menys atur. I el penúltim és Teulada. Teulada també té menys atur que Pedreguer, però la resta, i a nivell de Marina Alta, de província de País Valencià, està prou més per alt. Això també fa, des dels números, també va ser una proposta o un compromís del nostre equip de govern des que vam entrar al govern, és el deute, el famós deute que Pedreguer tenia aquest endeutament. M'agrada molt, les 4 últimes, està molt bé, perquè el nivell d'endeutament al juny de 2012, en el 2012, com estàvem així, el deute era de 5.130.000 euros. A desembre del 2019, aquest deute, conforme es vam comprometre, està en 0 euros. L'hem mantingut en 0 euros, no vol dir res, vol dir que Pedreguer no està endeutat i, per tant, en qualsevol moment podem tornar a endeutar-nos si tenim una necessitat, una catàstrofe o alguna cosa així. I això també implica que el deute per habitant, evidentment, doncs també ha passat dels 834 euros que devia cada habitant d'aquest poble l'any 2012 als 0 euros que deguem actualment en Pedreguer. I no res, en aquesta línia volem seguir treballant, en aquesta línia i fomentant una política que actuï a favor del gran problema que segueix sent un problema, perquè el 10,5% és atur, és el baixet, però és atur, hi ha molta gent aturada. Doncs hem de seguir treballant en aquest problema que és l'atur. Gràcies també a tindre en compte la feina que està fent-se des de la Generalitat per la Vora, en tots els llocs de treball que està creant-se des de la Vora, i en la potenciació del polígon industrial que fa, i el Libace també, que és una tasca importantíssima que també està enlairant el que és Pedreguer. Per això, a banda de seguir enfortint allò aconseguit i els objectius que ens van marcar en començar la legislatura, que era el sanejament financer, la transparència i la informació i el benestar de les persones, hem de seguir insistint per pal·liar la situació econòmica de la nostra societat, apostant per el turisme experiencial, posant Pedreguer en el lloc que li correspon, que per això van crear aquesta regidoria que ha comentat Irene, de projecció del municipi. Aquesta regidoria està enfocada a això, sobretot pels projectes europeus i això. Apostant i per una economia col·laborativa que rellanci els nostres potencials, que són la natura, els productes de la terra, els emprenedors i el xicotet comerç. I tindrem, com en aquests 4 anys que han passat, tindrem l'ajut incondicional, evidentment, de les altres institucions
encara que hi ha alguna institució que l'ajut no és massa incondicional, però tenim una persona que està fent que a pesar de tot puguen vindre més ajudes a més de la Diputació, no? Que jo també estic en el fondo... Hi ha una comissió en la Generalitat que es diu Comissió de Seguiment del Fondo de Municipal... per a seguir això del Fons de Cooperació Municipal, no? Que vaig participar jo també en les Corts en una comissió de treball. I estem, com a representants de la Federació Valenciana de Municipis, està Pedreguer, està en aquest fons. I ahir, cada vegada que ve el representant de la Diputació d'Alacant, quan ve, és per dir que la Diputació, tots els pueblos de Alicante, están contentísimos con la Diputación de Alicante porque les da mucho dinero. Pues, exactamente, el 4%. I des del 2016, que està al Fons de Cooperació, per exemple, Pedreguer, cada any des del 2016 ha deixat d'ingressar 103.000 euros. O sigui, portem per ingressar per al Fons de Cooperació. Per estar a 15 minuts d'Oliva. Si estiguérem en Oliva, doncs això no passaria. Però bé, com que n'hi ha altres institucions supramunicipals que sí que ens ajuden, tindrem l'ajut incondicional d'aquestes institucions. Bueno, la Diputació també la tindrem, què collons, no? La Diputació també la tindrem estos 4 anys i bona mostra l'hem tinguda, aquest ajut, durant estos anys en què no n'hi ha pla autonòmic en què no tinguem alguna cosa concedida o a punt de posar-se en marxa. Tenim una residència per persones majors i una altra per a persones amb diversitat funcional dins del Pla Convivint de la Conselleria encapçalada per Aitana. Tenim la rehabilitació de la musical dintre del Pla Conviure de la Conselleria d'Habitatge. Tenim les nombroses obres de millora dutes a terme als col·legis del Trinquet i de l'Alfàs i vam aprovar en el pleno anterior les delegacions per a l'edificant de l'Institut dins del Pla Edificant de la Conselleria d'Educació. I, com no, el pesao, la gota malalla. Tenim la construcció d'un nou centre de salut dins del Pla Créixer Més de la Conselleria de Sanitat. Gràcies a la gota malalla de l'equip de govern que m'ha estat insistint i gràcies a les... perquè el pesao doncs anem a veure i tindrem, si no passa res, seguim en la gota malalla perquè ara el que han donat és la redacció del projecte i teòricament al desembre de 2024 té que estar construït, però seguirem controlant el director general d'Infraestructures, cada vegada que acaba un termini jo li envio un correu per dir-li, escolta, com està esto? I diu, en ello estamos. Però esperem que es faça el 2024 el Centre de Salut de Pedreguer. Però m'agradaria sobretot destacar de tot el que hem viscut i hem batallat, vull destacar 5 aspectes que em satisfan particularment d'estos 4 anys. El gran treball que s'ha fet en patrimoni, quant a recuperació i posada en valor, dels molinets, de la nau Bicosta per a fer un museu, del castell de l'Ocaibe, de l'espai cultural, a pesar de l'aire condicionat, de la musical, això com a primer. En segon lloc, la gran empenta en mesures socials més necessàries que mai per la crisi sanitària i econòmica que hem passat. Ahí estan les beques per a estudis superiors, els plans d'ocupació, que en portem 11, l'enfermera escolar, que portem 5 o 6 anys en enfermera escolar, les ajudes per a realitzar proves de valencià, etc. La tercera cosa que estic particularment satisfet és la projecció del municipi. I sense anar a Fitur. I gastar-se una pasta en Fitur per a que vaig a una ràdio de la comarca, per a que vaig a una ràdio de la comarca, fas l'entrevista al regidor o a l'alcalde en Fitur i es visibilitza en la comarca. I dius, això ja que vas a Fitur? Tal qual. Sense anar a Fitur, per exemple, este 30 de març, Pedreguer ha estat convidat al pacte d'alcaldes per anar a Brussel·les a explicar les mesures d'eficiència energètica que estem gastant de Pedreguer. I ens paguen el viatge. El Fitur no paga. La quarta cosa que estic particularment content és l'impuls que s'ha donat al medi ambient i a l'eficiència energètica, per això de fet mos criden a Brussel·les, perquè expliquem això, amb la comunitat energètica local, el Pla Estratègic de Desenvolupament Agrícola o el pioner, que també mos criden per a fer bolos, el pioner sistema de recollida de residus. Són coses que s'han llançat i estem particularment satisfets. I en cinquè lloc, especialment orgullós em sent de l'àrea d'igualtat, que també en soc regidor, però preguntareu, per què regidor un senyoro? No? Perquè va ser un compromís... Va ser un compromís electoral del 2015, trobo que va ser el compromís electoral, assignar aquesta àrea, la d'igualtat,
a l'alcaldia per tal de fer-la transversal a tots els departaments de l'Ajuntament. I pensem que ha estat un encert, perquè pense que és un referent també Pedreguer a nivell. Per ser ara totes, si tots convidats, el 8 de març fem la manifestació, eixirà de Baix, de la Casa de la Cultura, i estem contents en aquest aspecte. Si vegeu la gràfica, tenia 0 euros de partida, ha anat pujant a poc, perquè costa diners, no? I com coses com el programa, tenim en marxa un programa d'inserció de dones maltractades, estan les jornades de cultura feta per dones, que també ho hem impulsat i estem intentant que ara ho ha fet també la comarca, la MACMA, no? La beca d'investigació, etc. I és que entre totes i tots estem aconseguint de veritat un Pedreguer que jo pense que atrau i és exemple de bon fer de cara a fora, com la recollida que he dit, la projecció en Europa, la comunitat energètica, l'entitat de gestió i modernització d'àrees industrials, que es va crear a final de desembre i és la primera de tota la comarca que s'ha creat, i això implica que recibim més subvencions de l'IBACE. En cultura, en esports, també som un referent. I per això pensem que atrau, i això es nota en els números també, perquè n'hi ha empreses, no baixen, pugen les empreses, places turístiques, que sembla que Pedreguer no en té. Això n'hi haurà que mirar-ho, i n'hi haurà que convèncer a Colomer i la seva tassa turística, que ja no estarà, esperem que no estiga, el Josbec, el contractarà Josbec, contractarà Josbec, perquè no té hotels Pedreguer, però crec que n'hi ha, perquè s'està regularitzant les vivendes turístiques, n'hi ha 1.300 places turístiques en Pedreguer actualment, sobretot en les urbanitzacions, i la pregunta és, si Pedreguer té 8.260 habitants, s'ocupen aquestes 1.200 places turístiques, no està bé que la tassa turística s'aplique perquè això significa més servei, més recollida, més aigua, més el que sigui, doncs no s'entén aquesta mania en no posar la tassa turística. I tot això, però jo dic tantes coses bones perquè no tinc hueles, no? La veritat és que no tot han estat flors i violes, evidentment, no? Ni a nivell polític ni a nivell personal. Sobretot, com comentàveu, en una legislatura difícil, molt difícil. La Covid, la crisi per la guerra d'Ucraïna, la inflació. S'ha notat, no?, perquè es desgasta. De fet, els 13 regidors que n'hi ha en Pedreguer, vam treure 7, han passat per el govern 9, perquè hem tingut baixes per diferents motius, però 9 regidors de 13 regidors han passat pel govern esta legislatura. A nivell polític s'han passat mal per aquests errors que comets, perquè d'això es tracta quan estàs governant. Tens la possibilitat d'equivocar-te, evidentment, i ens equivoquem. La comoditat de veure els bous des de la barrera, sense implicar-te, bendita vida de l'oposició, però cal posar l'adjectiu a l'oposició. Bendita vida de l'oposició ociosa, perquè l'oposició ben feta, que jo he estat en l'oposició, jo he començat el 2007, però el 2007 no era alcalde, el 2007 estava a l'oposició, com estava el company Rafa, i aquesta oposició que vam fer, o estan fent ells i vam fer nosaltres, no és l'oposició ociosa. M'estic referint a l'oposició d'estar per estar i dir no per no. I són moments en què dius, bé, val la pena continuar, però que refas i renaixes amb una voluntat renovada, no? I així he de dir que ha estat un esforç important, a pesar, o per culpa de, la majoria absoluta, i molt lloable haver de bregar amb l'apocalíptica crisi de la Covid sense cap ajuda per part de cap dels partits de l'oposició. Per això Vicky, Noé, Ferran, Pepe, Héctor, Blai, Alexandra, Nicolàs, el meu més sentit reconeixement per a vosaltres i, com no, per al nou equip 2023, de valentes i valents, que veureu que pareix una cosa als nous i noves, però se pot suportar. De fet, hi ha gent que repeteix, no? Per alguna cosa repetirem, no? I a nivell personal, ja vaig acabant, no poder recuperar aquests moments que m'he perdut, encara que he intentat no perdre-me'ls tots, del bonic pas a l'edat adulta de la meva filla Flàvia, o la santa paciència, la veig per allà, està dreta, que ha seguit demostrant la meva companya Vital Escarlata en patir les dèries que tots els dies puga emportar-me a casa. Per persones com elles dos, per grans amics que ens han precedit, important, la herència que cantaven els amics de sa pena,
com Antoni Lluís Carrió, Pere Cerver, Vicent Cantó o Vicent El Penya, que s'ha deixat recentment, pels que venen amb força i per persones com vosaltres, com tots vosaltres, bona gent més que la gent de bien de Feijóo, m'ha xafat el piano, la gent de bien, però bé, per tots i totes, paga la pena i és un plaer i un grandíssim honor dedicar-se a esta de vegades desagraïda tasca. Ja ho he dit al principi, amb dedicació, implicació i compromís i amb el vostre suport persistirem, gota maralla, insistirem i seguirem. Moltíssimes gràcies. Des de Compromís entenem les polítiques feministes i valencianistes des de la inclusió, la pluralitat i la diversitat. No obstant, i com ens digui la nostra escriptora estimada Carme Miquel, haurem d'estar atentes i atents, perquè construir costa molt i destruir costa molt poc. Moltes gràcies, vicepresidenta, per haver vingut a Pedreguer. Moltes gràcies, futur president de la Generalitat, Joan Baldoví. Moltes gràcies, Josep Nadal, per acompanyar-nos. Gràcies també a Gerard Fullana, que l'ha vist per allà al final. Moltes gràcies, estimat amic. Gràcies, amics i amigues dels col·lectius de la Marina Alta. I amb molta estima i molt agraïda i molt emocionada farem de nou alcalde a Sergi Ferrús.